Desde IDEM-TV hemos entrevistado a Elizabeth Vendrell, profesora universitaria y hasta hace unos días presidenta de la Asociación de Familias de Lesbianas y Gays durante los últimos 7 años. Durante su presidencia, las familias LG se han hecho del todo visibles y la asociación ha sido de importancia capital en la creación de la Network of European LGBT Families Associations, NELFA, y de las reivindicaciones de las familias en Cataluña, el Estado español y Europa. Bé, de fet, has deixat la presidència de l'Associació de Famílies Lesbianes i Gais després de 7 anys, 7 anys que han sigut, diem, d'una potència extraordinària. Com ha sigut? Tu has fet moltes valoracions, però com valoraries a nivell personal com ha afectat a la teva família i al teu entorn aquests 7 anys? La família, això t'ho podrien contestar molt, molt, molt rebé els meus fills. A veure, he robat temps a la família, això està clar. Jo sempre dic que jo he sigut presidenta gràcies a que la Dolors, la meva dona, ha estat al darrere, ha estat a casa quan jo no hi era. La presidència de la FLG han sigut hores i hores i hores, i són hores robades al temps personal, perquè la feina doncs és una altra història, no? I per tant sí que és veritat doncs que segurament els meus fills han notat que en alguns moments la FLG passava per davant d'ells mateixos, no? El que passa que també és veritat que estic molt tranquil·la perquè no els he deixat gens descoberts, perquè al tenir una altra persona adulta a casa que comparteix aquest projecte de maternitat, doncs, a veure, o hi era l'una o hi era l'altra, no? Per sort és veritat també que la meva parella m'ha acompanyat al 100% i fins i tot moltes vegades ha sigut ella el motor de dir vinga, va, vés-hi, som-hi, o sigui que en aquest sentit m'he sentit no només recolzada, sinó que ha sigut, jo penso, un projecte de parella. Era jo la que era la presidenta, però hagués pogut ser la Dolors, jo penso que perfectíssimament. I a nivell d'entorn, l'entorn social, el veïnatge... Bueno, evidentment hi ha una sortida de l'armari molt, molt per la porta gran, una visibilitat que de fet ha sigut un dels objectius com a FLG i hem lluitat i hem intentat doncs sempre que es podia. I clar, aquesta visibilitat fa doncs, que la gent et veu i et reconeix. Però bé, no he tingut mai ni una sola mala paraula, ni una sola mala mirada pel fet aquest de que et converteixes una mica doncs, en... Bueno, que estàs al menjador de casa de tothom, que dic jo moltes vegades, no? Però bueno, i potser a nivell meu personal també m'agradaria afegir que per mi ha sigut un creixement, un aprendre, una riquesa, bueno, per mi és que no té preu. Jo he après, estant al servei de la FLG, el que penso que no hagués pogut aprendre mai. M'he enriquit d'altres entitats, d'altres persones, de gent de l'exterior, del propi col·lectiu, he après moltíssim i tot això m'ho emporto com un bagatge i això està aquí per mi. Sí. Té molt a veure amb el que es resposa ara, però quan parlem de, o quan es parla de famílies de lesbianes i de gais, es parla molt de, com de noves famílies, no? I jo tinc la percepció, i jo crec que alguns de vosaltres també, que es reproduïu un model de família molt, molt clàssic. Això és així, i és veritat, eh? I a vegades ho diem. Família, matrimoni, monovolum, i ens falta el gos a casa nostra. Però sí, jo penso que de moment tampoc no és dolent. Crec que socialment necessitàvem demostrar i que la societat veiés que érem normals, no? Que no hi havia cap diferència entre ser una família de lesbianes, una família de gais i la família heterosexual que podien ser els altres, no? I que teníem doncs, les mateixes necessitats, els mateixos somnis o els mateixos problemes a casa amb els deures i els horaris i compaginar-ho tot plegat i les feines a casa, no? El que sí que és veritat és que de famílies de lesbianes, de gais o d'heterosexuals o de com siguin, n'hi ha de moltes menes i penso que pot ser ara, a partir de que hem aconseguit aquesta igualtat legal a tots nivells, doncs que ara comencin a sortir. I és veritat que hi ha famílies formades per dues dones i un home, i hi ha fills pel mig, i això encara està molt més invisibilitzat, o a l'inrevés, dos homes i una dona, i són els tres els pares de les criatures, vull dir que de models familiars n'hi ha moltíssims. Les famílies de lesbianes i de gais, i les famílies també transsexuals, que hem estat potser encapçalant tota aquesta lluita i tot aquest temps, hem sigut d'aquestes tan socialment acceptables, perquè suposo que és el que necessitava la societat en aquell moment veure. Però de fet ara que s'ha reconegut ja legalment de forma total el matrimoni igualitari, ha sigut una de les vostres reivindicacions centrals, i en canvi això precisament donava força a aquest model
d'alguna manera únic, no? De pensament únic, de, heterocentrista en certa manera, no? I en el qual vosaltres també entenc que teniu un discurs diferent, però malgrat tot defensàveu aquesta normalitat entre cometes. Clar, és que és així, pensem que no podem intentar canviar la societat nosaltres perquè tampoc no tenim suficientment força des de la desigualtat. O sigui, tinguem el matrimoni, siguem iguals i després ja decidirem si et vols casar o no et vols casar, si vols protecció pels fills o no, si vols ser més nombre de papes o de mames cuidant els mateixos fills, si volem viure junts en un mateix domicili o amb diferents, o si volem... Però ens semblava que era bàsic partir de la igualtat. Un cop tenim aquests mateixos drets, aquest matrimoni igualitari, ara potser és el moment de començar a reivindicar, però ja no només des de les famílies lesbianes i gais, sinó que jo penso que la diversitat familiar dintre de l'entorn heterosexual és amplíssima i penso que són ells també i elles les que han de posar-s'hi i podem anar junts amb aquesta lluita, sí. Però primer jo penso que ens calia la igualtat. Bé. Com van ser els inicis de la FLG, les primeres famílies visibles? Mira, els inicis de la FLG ens remuntem a l'any 2001 només, tampoc no fa tant, i van ser una parella de dones, la Mari i la Roser, i una parella de xicots que, bueno, van liderar el que teníem moltes, que era la inquietud de saber qui érem, quantes érem, què fèiem i com ens ho fèiem, no? I elles van ser les que van muntar un email i amb el boca a orella i cadascú li passava amb algú que sabia que tenia i ens vam reunir a la Casa Lizalde al novembre del 2001 i ja vam ser més de 50 persones. I clar, allò va ser molt fort, perquè de pensar cadascuna de nosaltres, que érem soles al món pràcticament, o tenies una amiga que també i poca cosa més, ens adonem que som moltes, que som molt diverses. Bueno, de fet, els inicis van ser, vam dedicar-nos a parlar de què era la família, i ens va costar molt, eh? I al final vam acabar tendint cap a aquest model més socialment acceptat, però doncs perquè havíem de prendre una decisió de lluita i de discurs polític, ens semblava que potser era el més políticament correcte en aquell moment i ens ajudaria més, no? Però realment la gran diversitat d'aquell moment era molta. I els reptes que us havíeu plantejat des de la creació de l'associació, creieu que estan tots assolits? Amb escreix. Els reptes assolits, sí, els reptes assolits amb escreix des de l'inici. Clar, al començament ens plantejàvem pràcticament només un objectiu de visibilitat i això ja per nosaltres era moltíssim. Pensa que amb aquella primera trobada de la Casa Lizalde teníem problemes perquè la gent volgués sortir a la foto, una foto que era interna, no hi havia mitjans en aquell moment. I en canvi ara podem estar sortint a la foto 300, 500 o 1.000 persones com vam sortir a Lloret de Mar amb la trobada europea. Per tant, el repte de visibilitat en aquell moment que ens plantejàvem s'ha assolit i a més, clar, era un repte de visibilitat que portava implícit que si la gent ens veia, la gent sabia que existíem i si sabia que existíem, la gent sabia de començar a plantejar coses de per què nosaltres érem diferents, nosaltres teníem, érem discriminades i les altres famílies heterosexuals no, no? Per tant, aquest repte de la visibilitat per guanyar amb drets es va assolir. L'altre repte molt important per nosaltres era trobar espais de convivència, que els nostres fills i filles, i nosaltres, les mares i pares, trobéssim altres famílies com la nostra, per conèixer-nos, per parlar, per veure que no estàs sol, per construir junts i doncs també. I el tercer repte que teníem, que era la igualtat en les lleis, doncs, el 30 de març del 2005 el Parlament de Catalunya aprova l'adopció conjunta, això va ser per nosaltres el no va més i immediatament ens vam posar a fer les adopcions conjuntes perquè aquí hi ha una mica de vegades com de lapsa o de dificultat, bueno, no sé, que no s'entén de vegades, no? Clar, els nens i nenes de famílies lesbianes ja existien, o sigui, la llei no va permetre una cosa que no existia, aquests nens ja existien i l'únic que va permetre la llei era que tinguessin un reconeixement legal d'aquestes dues mares o d'aquests dos pares. I llavors, 30 de juny del 2005, s'aprova la llei de matrimoni igualitari i és allò que us hi ha a sobres, doncs ens podíem casar, no? Però que tenint l'adopció dels fills, jo penso que aquest va ser el punt clau i el que ens va donar l'empenta forta. I llavors, en el moviment LGTB, que és un moviment bàsicament on la visibilitat és gai, no deixa de ser... No és estrany, però sí curiós, que sigueu una associació tan profundament o tan visiblement lèsbica, no? Sí, i a veure, és veritat que la visibilitat lesbiana en aquest moment, almenys a Catalunya sobretot, penso, passa per la maternitat lesbiana. I això ho hem discutit, i ho hem parlat, i ho hem intentat analitzar, i no sabem ben bé per què. Jo penso que aquí hi ha com un motor que ens empeny, que són els fills.
O sigui, moltes parelles o moltes dones lesbianes van fent, no necessiten associar-se potser, no necessiten ser visibles, tenen els seus espais de relació i de comunicació, i... però quan hi ha els fills és quan et dones compte que no pots continuar d'aquesta manera. Els fills eren discriminats perquè no tenien dos mares legals, els fills estaven desprotegits, i jo penso que aquest ha sigut el que ha impulsat a les dones lesbianes l'associar-se, lluitar fort, i dones que no venien del moviment associatiu, ni de reivindicació, ni feminista, ni tan sols del moviment feminista. I ens hi hem posat, jo penso que és això, pels fills i filles. També es parla, en el cas de les filles i fills de famílies de lesbianes i gais, molt del desenvolupament, no? De si és un desenvolupament normal. I vosaltres, què en penseu? Vaja, és evident el vostre discurs, però què en penseu precisament de tot aquest discurs que hi ha hagut a nivell científic, a nivell social? Et podria contestar la pregunta amb aquests dos nivells, precisament, el científic i el social. Socialment, nosaltres no hem parat de constatar, fins ara, i continuem fent-ho, que realment els nens i nenes de les famílies que tenen mares lesbianes o pares gais o transexuals són tan equilibrats i tan sans i tan normals, no m'agrada la paraula, com els fills de les famílies heterosexuals. No està en la homosexualitat dels seus pares el que ells surtin millor o pitjor. I llavors, a nivell científic, bueno, i això doncs, socialment ho estem veient a les escoles, socialment ho veiem moltíssim a les trobades de famílies que fem, i jo convido sempre els polítics, els reaccionaris, els que no ho entenen, els que ens tiren pedres, a que vinguin un dia. Ara mateix vam celebrar la Castanyada en una casa de colònies. No hi havia cap diferència entre el que haurien fet uns nens i nenes de famílies heterosexuals amb el que poden fer els nostres fills i filles. Cap ni una. I això els ho dirien les mestres a les escoles, i al barri, i als esplais, i als agrupaments escoltes, no? I per altra banda, a nivell científic, doncs no paren de sortir estudis que realment estan demostrant la normalitat d'aquests nens i nenes, i ara ja hem de parlar doncs també dels nostres adolescents i dels nostres joves. Sobretot, i això tant ens sembla des de l'associació com des dels estudis científics que ens ho diuen, aquesta normalitat o aquest equilibri o aquest créixer sans va íntimament lligat a quan aquests infants estan protegits legalment, i això era doncs imprescindible guanyar-ho en el Tribunal Constitucional. Des del 2005 teníem uns infants totalment protegits en aquest país, i això no es podia perdre de cap manera, i això ho veiem doncs en altres països europeus, ja no dic d'altra mena de països, però en països europeus amb legislacions avançades pel que fa a drets humans, i en canvi aquests infants estan desprotegits. Això crea unes situacions de vulnerabilitat per a la infància immenses, no? I a nivell científic, doncs el que sembla que s'està demostrant és que quan les famílies, els adults, se senten protegits per la llei, se senten emparats, els seus infants ho són, i això dona una vivència de tranquil·litat, de pau, d'harmonia, que no cal estar patint per coses externes que no siguin les pròpies que ja tenim totes les famílies, d'arribar a final de mes, de que la criatura porti els deures, o de poder anar al pediatre amb horari de feina, no? De fet, l'àmbit educatiu, com tu apuntaves ara, és un àmbit cabdal, no? Central en el desenvolupament de les criatures, i aquí em porta a un element central de l'educació, no? Que és l'escola. A les escoles vosaltres copseu homofòbia, quina és la reacció, com acullen les vostres propostes? A veure, l'educació és en aquests moments, jo crec, l'assignatura pendent encara per la FLG, i tinc entès que la nova junta que ha sorgit ara pretén precisament dedicar-hi esforços importants. A les escoles, quan les famílies de lesbianes o de gais hi anem amb la veritat per davant i ens presentem com les dues mares dels nostres fills o filles, no n'hi ha de problemes. Hi pot haver sensació d'estranyesa, però l'escola, i quan dic l'escola vol dir doncs tota la comunitat educativa, des de les pròpies famílies, els companys, les mestres, la directora, encaixen bé aquesta diversitat familiar diferent, no? I es treballa, i la família, això sí que jo penso que fem un plus doncs de visibilitat, de portar materials a l'escola, d'oferir-nos a la mestra per venir un dia a explicar-ho a classe, o sigui, ens impliquem moltíssim, ens posem a l'AMPA, ens posem al Consell Escolar, no? Jo penso que quan aquest plus som capaces de fer-lo, i no té per què fer-lo tothom, però quan ho fem, no n'hi ha de problemes per les criatures, ni un ni mig, perquè tu t'estàs avançant els possibles dubtes i pors, i per tant, podríem dir fins i tot insults que podries estar rebent.
El problema és quan, pel motiu que sigui, una família no se sent suficientment acompanyada o se sent sola, i llavors és quan pots començar a ser blanc d'aquesta homofòbia que existeix. O sigui, jo no nego que existeixi l'homofòbia, ni moltíssim menys, no? I quan aquesta homofòbia externa troba la nostra pròpia petita o gran homofòbia interna que ens fa patir, que ens dona inseguretat i que ens trontolla, allò en som un blanc ideal per qualsevol reacció d'insult o de... Llavors, per això diem que en aquests moments creiem que és cabdal l'educació. Hem d'estar introduint canvis a l'escola des dels petitons, des de l'escola Bressol, fins a la universitat, fins i tot. I això vol dir entrar en el currículum, això vol dir entrar en la formació de mestres, això vol dir entrar fins i tot en la formació de formadors. I és important. I aquest jo crec que és el següent esglaó. De fet, són 7 anys de repte, són 7 anys de presidència, són 7 anys de creixement, d'haver anat assolint drets com a famílies i com a persones LGTB. Quins són els reptes que tu creus que hi haurà els propers anys i quines són les necessitats prioritàries que les famílies LGTB tenen pels propers anys? A veure, un repte importantíssim, te l'acabo d'explicar, l'educació. Hem d'entrar a l'escola a tots nivells, en els currículums de tots els nivells. Hem d'explicar que existeix la diversitat familiar, que un dels molts models de família és el format per dues mares o dos pares, o per un pare gai o per una mare lesbiana, i que això és així i que s'ho troben a les aules i que s'ha de saber entomar, no? S'ha d'acabar la fitxa aquella de papa, mama i criatures. Això s'ha d'acabar, però ja. I llavors ens hem de fer formació de formadors i ens hem de posar en aquest sentit a tots nivells. Canvis també importants i necessaris és no fer passos enrere en drets aconseguits com pot ser la sanitat pública, l'atenció sanitària a dones lesbianes per l'accés a la reproducció assistida, que està tirant endarrere inadmissible. Que les persones transexuals continuïn tenint problemes a l'hora de gestionar el seu accés a la maternitat o a la paternitat en parella transexual, inadmissible. A un altre nivell, jo et parlaria d'Europa o de l'exterior en general. És paradigmàtic que Espanya, que Catalunya, siguem el país que té més drets per les famílies, pels infants de famílies LGTB, en un entorn doncs, d'unió d'unió europea com el que tenim en aquests moments. França, Alemanya, Itàlia, són països que ens van totalment a la cua, per no parlar, evidentment, de Grècia o de Polònia, no? Doncs aquesta és la nostra lluita en aquests moments. I Llatinoamèrica. Llatinoamèrica està fent passos endavant també, i des de l'Associació de Famílies Lesbianes i Gais també hi tenim un punt de treball important, el reconeixement de drets i l'erradicació de l'homofòbia.